aquest partit. Ai, continua Netzer. Posa bé la cama Cruyff. La talla molt bé Johan Cruyff, continua. Ara ha entrat Racing de Santander. Ha tallat bé Cruyff ara, que s'havia quedat en defensa. Sotil combinant amb Cruyff. Cruyff a l'interior de l'àrea, retalla dels controls. Cruyff, continua Cruyff. Gol! Podem que també la primera part li ha estat un gol anul·lat al Barcelona. Fa una passada llarga Cruyff cap a Juan Carlos. Incorporat a l'atac per la banda dreta. Juan Carlos mira a fer la centrada. Juan Carlos que s'entra. La mobilitat constant de l'holandès, que interpreta perfectament el concepte del futbol total. La passada part ha estat una centrada de Macanàs. Falta la centrada de Cruyff, la rematada Sotili. Gol! El cinquè en els seus atacs davant d'un Madrid absolutament entrat.